Tenim Sant Jordi a tocar... El Día de los Inocentes. Martin Luther King Day. Aquí és Nadal, ja estic content. El Día de la Marmota. Thanksgiving Day. El Día de los Muertos no más. St. Patrick's Day. San Fermín. El día de... Hola i benvinguts al dia de un podcast on parlem dels dies mundials que ens surten dels corresponsals. Sergio Picón, benvingut. Ben trobat. Com estàs? Un dia se'ns acabaran les rimes, no? Dels dies mundials que ens surten dels... Hi ha infinites. I al final direm els dies mundials que ens surten dels collons. Saps que... I punt. Saps I què direm al final? Pau Corbi, com estàs, Pau Corbi? Avui, anem a veure, avui, essent el dia que és, què passa avui, Pau? Mira, avui m'has agafat. Molt bé. Avui estic content. Per què? Per què? Per què he de tenir... No. Per què he de justificar la meva contemplació? No, pues ja està, a tomar pel cul. Ja no estic... Ja l'he cagat. Hòstia, és que també... Un s'esforça, un s'esforça per estar bé i aleshores venim aquí buscant la justificació. ¿Y por qué eres feliz? Perdó. ¿Y por qué eres feliz? Vete a la mierda. Porque me sale del precipitado. Deixa'm en pau. Hombre. Sossegueu. Deixa el Pau en pau. No vull justificar res. No tinc ganes de justificar. Déjame. Està content i ja està, tio. Està content i ja està. No, però deixa en pau al Pau, que és com Pau al quadrat. Ja no estic content. Sergio. Pau corba quadrat. Sergio. Avui... Què? Avui què? Avui què? Avui de què ens parlaràs avui, De la Sergio? felicitat del Pau. Ah, sí? Molt bé. Endavant. Em sembla bé? No, Pues avui això acaba portarem... ràpid, Sí, perquè ja s'ha acabat. Acaba ràpid. Mira, Acomiada. deixa'm fer una... Pau Què? i Raven Sí? i el dia Sí? ben trobat. Jo no entenc res. És una mica navajo. Això és Pilish. Perdó? Hòstia, mira. Hòstia, mola més encara, Pilish. Pilish. Què és Pilish? Pilish és un idioma... Què collons Bueno, és Pilish? no és un idioma, és una forma de parlar... Has emprenyat a Pau ara. S'ha enfadat. Home, Lo estamos Pilish. perdiendo, eh? Pilish és una forma de parlar on totes les paraules segueixen l'ordre dels números de pi. O sigui, Pau, Sí? 3. Ah, el 3 lletres. I, 1. Raven, 4. Sí. I, 1. Però- El dia, l'he posat sense espai. Sí. 5. Ben trobat, 9. Sí. O sigui, és una forma de parlar on cada paraula té el mateix número de lletres que el decimal que li Per correspon tant, de pi. Quin dia fem avui? 14 de març, el número de pi. Home, pi, què tal? Per què 14 de març? Tu estàs preguntant... Per què el 14 Per de què març? 14? Perquè tu saps que els països anglosaxons, que Sí. m'encanta aquesta paraula, tio, o sigui, és com Inglaterra con un saxofon. O Sí, sigui, és el mateix. anglosaxo, o sigui, és com molt raro. Ells fan servir les dates al revés, o sigui, posen primer el número, Sí. març, Març. 3, 3, sí. i el dia 14. 14. Sí, 3-14. 3-14. Anglosaxó. Què és pi? No? Anem a buscar Què és pi? la definició de pi. El número pi és la relació entre la longitud d'una circunferència i el diàmetre. Què és el diàmetre? El diàmetre és el de... Vale. La ratlla. D'un costat a un costat. Sí. I Del mig, cap a un costat, radi. Molt bé. Clar, La mig, se'n molt bé. vol. Molt bé. 2 radis, diàmetre. Yeah. A no ser que no estiguin perpendiculars. O sigui, Què? Sí, queda clar. La primera explicació quedava clara. Sí. I el perímetre és la longitud de la Sí. circunferència. A dia d'avui coneixem 62,8 bilions de dígits de pi, perquè home. pi té infinits decimals. O sigui, infinits és que no s'acaben mai. Aleshores no són 62, són infinits. Sí, però que es coneixen només 62,8 bilions de dígits I no de sé pi. si m'avanço, però com saben segur... O sigui, com es podem conèixer? Perquè algú els ha vist? Això ho fa la NASA. Si és la NASA ja em Tenen callo. un superordinador... Sí. demana una mica de sintonia així de tecnologia... Sí, ¿no? Como de números cayendo o de lluvia de números. Falling numbers? Falling numbers. La ràdio se'n vol. Mira. Has vist? Mira cómo caen, ¿eh? Falling numbers. Caen gotitas. Oh. Ai, me ha salpicado. Oh. M'ha caigut un set a l'ull. M'ha fet mal. I ara que tenim números caient, 62,8 bilions,
Però això ho fa un ordinador. O sigui, això una persona no t'ho sap fer. Però tenim un rècord Guinness del nostre amic Ragber Mena. Hombre, Ragber Mena va recitar de memòria 70.000 decimals del número pi. Parlem del 21 de març de 2015 a la Universitat de Vellore, Índia. Perdona, com sabem que no se'l va inventar? Hi ha uns tipus del rècord Guinness que van allà amb la seva llibreteta, estan apuntant... No, home, suposo que ho gravaran i després iran... Tindran alguna manera de comprovar-ho. Una forma de comprovar-ho. Santoral, del 14 de març. Sants, Sants, carrer de Sants, Sants, Sants. El que no trobis aquí, enlloc no ho trobaràs. Que continuava, no era només carrer de Sants. Hola, sóc la Núria. Hola, amics, benvinguts als Sants del carrer de Sants. Carrer de Sants. Quin sant és? Avui és Sant Alexandre de Pidna, Macedònia. De Pidna, Pidna, que és una ciutat de Macedònia, ¿vale? Que la Pidna, Macedònia, Macedònia va a la Pidna. Clar, com deia l'emèrit, no? Sí. Pidna de Macedònia. Perdó. És un sant venerat a l'Església Catòlica i a l'Església Ortodoxa, ¿vale? És una mica... És doble, no? Sí, és com un espia doble, agent doble... Un Ronaldo de la vida, no? Saps? Va ser Madrid, sí. Sí, va ser un soldat macedoni que es va convertir al cristianisme durant el regnat de l'emperador Alexandre Sever. Sever ja ho diu, ja impone, no? Cuidado. El van perseguir... On vas? On vas? Al carrer de Sants. Va ser arrestat i torturat per la seva negativa a adorar els déus pagans. Molt bé. Va ser decapitat l'any 305, és màrtir. Sí, home, sí, clar. Però va ser un martiri estàndard, no? Una decapitació. Sí, és que no té... És un tall sec i ja està, vinga. Sí, és un poc de vagos. Però una font d'aigua fresca va sortir del lloc de la seva execució. Compte, això és Tom Màrtir, És Tom Màrtir, és un màrtir estàndard, però has convertit el sant en Sant Jordi, però d'aigua. Jo li dono... A més, la font d'aigua fresca, has dit. Font d'aigua fresca. No aigua natural, no del temps. Tibia, no, fresca. Jo li dono de sobre 5 un 2,8. 2,8, vale? 2,8. Vinga. 2,8 i 1, 2... 1. Se queda... Tom Màrtir, però està ahí... Sí, jo crec que està... Media tabla, no? Toca el llarguer. Sí. Vale, anem a veure d'on ve el dia de Pi. Home. O sigui, per què aquesta celebració, no? Sí. Larry Show va ser... Larry què? Larry Show! Ei, un show! Ei, què tal? Benvinguts al show d'en Larry. Hola, què tal? Com esteu? Soc en Larry. I és el meu show. No, però és... Calla! Larry... El meu show, sóc en Larry. I fins aquí el Larry d'en show. El show d'en... Què? Molt bona nit. Què vols? Què vols? És Larry Shaw, no show. No. Em va. Show, no, però posava que es pronuncia... Show. Sí, i si tu vols dir show, com ho diferencies? Perquè és més no, show. Jo com li dic al Pau que és show i no show. Ella es lia. Larry Shai. Larry Shai. Larry Shaw. Shai. Vale. Larry Shaw. Qui és Larry Shaw? És una barreja, tu el veus, és una barreja perfecta entre Dumbledore i Santa Claus. Un tio de barba, porta un sombrero... Un barret. Un barret vermell, o sigui, un... La mare que em va parir. Pompeu va per tu. O sigui... Rosa d'Abril, morena de la ETA. Morena de la Serra. Morena de què? Un altre pip. Larry Pip. Larry Pip. Larry va néixer a Washington, es va llicenciar en física al Reed College de Portland, Oregon, el 1961. El 1972 el van contractar a l'Exploratorium, que és una mena de cosmocaixa de San Francisco. Ja ho sona. Exploratorium ja... Que no és de... I el va contractar el director Frank Oppenheimer. Aquest em sona. Ojo, el hermanísimo. Perquè no és l'Oppenheimer el Bombitas, no? És el... És el germà de... El germà d'Oppenheimer, que també és Oppenheimer, perquè els dos Oppenheimers són germans alhora d'Oppenheimer. Però aquest no és el projecte San Francisco, podria ser, ¿vale? El 1988 va tenir la brillant idea d'homenatjar el número pi.
perquè va dir, és un número però molt important. Li va venir així Li va venir es va així. aixecar i vaig a homenatjar el número pi. A veure, era un tipus que era físic, però perquè et facis una idea del personatge, es va casar el 1963 i va celebrar el seu aniversari amb la seva dona 54 vegades a la lluna plena de juny. Oh. O sigui, era físic, però era una mica... Es tornava a casar amb la seva dona cada 7 anys perquè el cos es renova per complet cada 7 anys. O sigui, era físic, però era una mica... De tres ginestròleg, una mica també, no? Potser... Ginestròleg, marihuano... Saps el que era una vull dir? miqueta com... Ah, no. No vull dir complicat. Oh. Però és pli, Sí, no pi. És difícil. Complicat. No? Ets una miqueta complicat. Chichi, chipalo, chi. Sí, no, però Una estava... miqueta complicat, sí. Estava una mica... Pio. Una miqueta pip, pip, Estava una mica pillat. pillat. Com... Compit, compit. compit és el que es posa als peus perquè no surti... Sí, Perdona, clar. pots continuar, sisplau. Perquè et sigui més blanda la pissada. Aquest tio era un boig, que anava... Bueno, els físics tenen les seves coses. Clar, anava amb el sombrero, barret, pel carrer amb un pijama... Un pijama. O sigui, posa música de pi. Aquesta. Aquesta no és música de pi, això és de barret. De barret. Música de barret. Vale. Música de barret. 1988, se li va ocórrer la idea d'homenatjar el número pi. Com ho va fer? Es va col·locar una gorra vermella adornada amb els dígits de pi i va encapçalar una desfilada de visitants al museu. Però... Cada visitant portava un cartell amb els dígits de pi i van haver de marxar en ordre. O sigui, primer el 3, després l'1, 4, 5... A mi, el primer que em ve al cap és com va aconseguir enganyar tota aquesta gent, no? Followers de... de la ciència! Science followers! Però i quants decimals hi portava, ho saps? Els que, bueno, som infinits. O sigui, Ja, però quanta gent portava? L'aforament del museu. O sigui, el que llegue... Sí, o sigui... El que llegue entra. Com és si el que diu hay cartel... Com és el que diu el Basté? Si hay cartel, el que llegue entra. El primer que arriba, el primer que seu. Això mateix. El que llega entra. Si hay cartel, Si hay cartel. el que llegue entra. Des de llavors, el dia de Pi va guanyar popularitat entre els amants de les matemàtiques. M'estranya. O sigui, ja va ser un... Uah, que hito. Perquè, una altra cosa, Pi es pronuncia com algo així com pai, o algo així en anglès. Compay, segundo. Compay. I què és pai en anglès? Un pastís. Sí. Des de llavors també es celebra menjant tartes aquest dia. Mira, a mi, jo estic... Tartes. Perquè sona Para igual. un moment. Sona igual. Treu la música. Tartes. Estic dels putos americans fins als collons, ja, tio. Ha dit tartes. Que jo no vull dir pai, tio. Jo no, d'on collons soc? Jo soc català, tio. Ara. Jo dic tarta, collons. Tarta. No diu tarta, diu pastís. El número pastís. Hòstia, perdó. El número pastís. El número pastís. Home, tio. Número pastís. Collons. Puta mare que em va parir ja. El 2009, el mateix Congrés dels Estats Units va aprovar instaurar el dia 14 de març com a dia internacional, com a dia nacional de Pi. Larry va proclamar el dia de Pi del 2015 com el dia de Pi del segle. Per què? Perquè la data coincidia perfectament, era 3, 14, 15. I què passa a 15? Els decimals de Pi. Sí. De tarta, del número tarta. Però què passa amb el 15? Pues que el 2000, què? 2015 a l'any. Però per què era el segle? Què té a veure el segle? Pues perquè Larry va viure amb aquest segle, no amb el segle d'abans. Clar. O sigui, si no... Clar, aleshores, qualsevol persona que instal·li... Si nosaltres avui instaurem el dia del calçot, per exemple, és el dia del segle XXI. Clar, Shaw va morir el 2017. Mira, però està traspassat. Avui, a Traspassos... Larry Shaw. Perdoneu, però... Larry Shaw. Avui a Traspassos, capsa de Pi. Mare meva, tio. Mira, l'han deixat molt maco. Sembla que encara respiri. Jo el vaig conèixer així. Fa 15 anys, l'avi no era així fa 15 anys, perdona, Vostè no el va conèixer així, a l'avi. L'han maquillat, però és un vell.
A veure si m'he equivocat de persona. Clar, és que potser s'ha equivocat, senyora. Perdó, me'n vaig... Ai, que es diu Larry... Ah, no, el meu es diu Jaume Xau, perdó. No és M'he aquest, equivocat, adéu. El van incinerar. Ah, que el van incinerar. I ara està al cenicero. El Sandré, El cenicero, la mare que em va parir. Al costat del Pitillo. Sandré. Larry va morir el 2017 i el 2019 la UNESCO va declarar el 14 de març com el Dia Internacional de les Matemàtiques. Sí, clar. Vosaltres creieu que el Larry el van incinerar i després d'incinerar-lo el van agafar En un forn pirulític. En un forn pirulític van agafar les cendres i les van apilar? I avui a Ràdio Apilar Jo no puc més, la veritat. No puc més, us he portat perquè encara les celebracions del friki de... podem dir-ho, que és un puto friki, de Larry, continuen vigents. Al mateix Exploratorium de San Francisco us passo el programa de festes Envia'm el per PDF. Del dia de Pi. A veure, vinga, literalment diu, honesta... Espera. Festa major. Què tal, com esteu? Benvinguts al programa de Festa Major d'aquí, de Ràdio Sant Boi. Què? No penso dormir. Són 5 o 6 dies de Festa Major i no penso dormir. Neteja del nas. Què passa? He dormit en un policlín. Al policlín li has notat el fre de mà, del policlín? Sí, tant. Ai, no em baixa les... M'he carregat el fader. Pau. Programa de Festa Major del Dia de Pi de l'Exploratorium. Literalment diu, uneix-te a la 38a celebració anual de la nostra pròpia festa local. El 14 de març commemora la proporció racional transcendent i interminable que ajuda a descriure els cercles de totes les mides. Descobreix activitats i presentacions inspirades en les matemàtiques. I a continuació, uneix-te a la nostra desfilada de gossos i menja't un tros de pastís gratis! Gratis! De franc. Horaris. A veure. Perquè t'ho apuntis a l'agenda. Horaris, a les 13:59. Joder. Important, per què a les 13:59? Perquè són els números de Pi. Sí, home, o sigui, a la 1. clar. De fet, Pi és 3,14159. A cada vegada està dient un número diferent, estàs, No. Pi, ¿no? Pi es muy loco. Es. Pi es magia. Pi es infinito. Ah. Pi son tus números. Són 2 números. 13,59. Agafa un dígit Pi i fes cua per a la processó anual del Pi. Una multitud animada desfila pel museu i envolta el santuari del Pi 3,14 vegades. O sigui, fan 3,14 voltes al santuari del Pi, agitant els dígits del Pi i ballant al ritme de la banda de música de San Francisco, Mission Delirium. Delirium! Al final de la processó del Pi espera als celebrants un dolç obsequi. Pren una porció de pastís i gaudeix de la música en directe de la banda Mission Delirium. Vinga! Trinquium Delirium. I quan està el DJ? El DJ Pi? Durant tot el dia, demostracions de Pi. Hi ha més d'una manera de tallar-ho. Aprèn a calcular Pi amb una varietat de demostracions pràctiques. Vinga! Calculadora! I tot això amenitzat per la increïble música en directe de la banda Mission Delirium. Vinga! Delirium! Jo vull anar a aquesta festa major. Prou. No, i ara ja ens podem despedir. Molt bé. Doncs així arribem al final d'aquest capítol del dia D. Sergio Picón, no canvis mai. Pi són molts més. Sergio. Muchos. Sergio, no canvis mai. 3,1. Pau, Què? si tens una calculadora i et pregunten quan és el pi, digues, no puc tallar el pi. La calculadora no talla bé, vale? 3, 8, 4, 6... Per tallar el pi, la calculadora, però no talla. No. I jo soc... No ho faré. I jo soc Reventós i això ha sigut El Dia D, un podcast de la República Samboiana
Per Ràdio Sant Boi. Sí.